I també aquest cap de setmana la capital del Baix Ebre va dur a terme la Milla Urbana de Tortosa, que just enguany arriba al seu 20è aniversari. Una cursa que va tancar el segon circuit de milles urbanes del Baix Ebre, amb la participació de prop de 300 esportistes repartits en les diferents categories. En absolut masculí, la cursa de més nivell i la més disputada de la tarda va tenir com a guanyador a Aissa Ushab, de l'Atlètic Track Tarragona, amb un temps de 4 minuts i 58 segons. Pel que fa a l'absolut femení, la guanyadora va ser Ainhoa Puentes, del Club Atletisme Terres de l'Ebre. Les 17 curses disputades es van desenvolupar en el tram central de l'Avinguda Generalitat, davant del Parc Municipal Teodor González. El lliurament de premis va estar presidit per Jordi Jordan, alcalde de Tortosa, Antoni Gilabert, president del Consell Esportiu del Baix Ebre, i Dani Meseguer, president del Club Atletisme Terres de l'Ebre, i al que també va sumar-se el campió paralímpic tortosí, Yassin Oudadi. Durant els pròxims dies, els organitzadors del circuit, el Consell Esportiu del Baix Ebre, farà publicar la classificació final després de celebrades les milles de Jesús, el Perelló i Tortosa. Té per a, com a objectiu, promoure d'una manera popular l'esport a Tortosa i a la nostra comarca. Enguany han participat prop de 300 persones de totes les categories, per tant, és un èxit de participació. Hem tingut bon temps en relació del que havia passat els últims anys i, com us deia, la majoria no, de participants provenen de diferents clubs, d'escoles d'aquí de la comarca i s'ha convertit i ja s'ha consolidat en una de les proves esportives més importants de l'any a nivell de la ciutat i del territori, tenint en compte que ja estem en la 20a edició. Comentar que aquest any han fet un canvi en el que és l'organització. Han començat a córrer els petitets, els patufets, perquè així pensàvem que podien córrer de dia en més bon temps, i acabaran tancant la prova els absoluts, que són els que corren més i els que fan la distància de la milla, que són 1.600 metres. La idea és una promoció de l'esport de l'atletisme, per tant va dedicada a tothom, sobretot als xiquets i a les xiquetes en edat escolar, però això també es fa molta difusió a les escoles per a que vinguin de les escoles, i una mica aquí pot participar tothom, gent que s'està iniciant i gent que ja porta molts anys en el que és l'atletisme.